Voy a pedir una bolsa de patatas. Ahí están las princesas. Que hem tingut que portar un camell extra de regals. I després de llegir totes les cartes que els van fer arribar les princeses, quin ha estat el regal més demanat? Molts botons. Joguines carregades de botons. Noi,
Jo abans era més de bicicleta. Però sí que us tinc que dir una cosa, que és molt distret els jocs de botons, però encara és més distret i es fan bons amics jugant al carrer. Moltes gràcies. Bona nit, Rei Baltasar. Aquest any hem estrenat el 2020 amb la finalització d'una de les obres molt importants i esperades per la gent del nostre poble. Què els ha semblat la renovació de la costa? Bueno, hem quedat una mica impressionats perquè era una obra molt esperada, suposo, pel poble i també per nosaltres, perquè algun any havíem tingut algun problema per baixar i estem molt satisfets de l'obra. Enguany hi ha hagut alguns canvis en la il·luminació dels carrers d'Olot. Què pensen d'aquestes innovacions cap a un estalvi energètic? Bueno, hem quedat molt impressionats i crec que és la via a seguir per salvar el planeta entre tots. Gràcies. Bona nit, Rei Gaspar. Després de molt de temps, enguany els hem remodelat les carrosses. Què els ha semblat aquesta sorpresa? Han estat confortables en el tram final del recorregut per arribar a Olot? Molt bona feina. I el bebé s'anava molt bé. Moltes gràcies. Sobretot a les paraules. Moltes gràcies. Amb la benentesa, en nom de l'organització, es vol agrair tots els col·laboradors que ho han fet possible. La FACA, Construccions Salagüell, La Plana, Ivan Construccions i Reformes, Masa Toriga, Just Instal·lacions i Reparacions, Sauleda, Sant Miquel, El Canadell, Fusteria Lluís Portavella i Forjats Vila Rovira. Moltes gràcies a tots ells. Bé, i ara sí, procedim a fer l'entrega de regals tan esperats per tots els nens i nenes. Perquè tinguem un bon funcionament de tot plegat, es puja per la seva dreta, per allà, i es baixarà per aquí a l'esquerra. Moltes gràcies.